estem amb la presidenta i els presidents dels juïssos dels últims anys, a qui volíem fer una pregunta. Quina creieu que és la principal característica dels juïssos amb la seva activitat? De petit i de gran, al final, i el que considero més important és la formació, l'educació, la formació humana que hem rebut en aquesta casa. Pràcticament el mateix, a través de l'educació de la gent jove, a través de les diferents activitats que es fan aquí a Lluïsos, a través de la coral, a través del teatre, a través dels grups antigament Mossèn Muñoz, a través del bàsquet, a través del... educar a través de les diferents activitats que es fan a la casa. Seria l'educació amb valors, i dit d'una manera, utilitzant una paraula molt actual, d'una manera o d'una forma molt transversal, molt actual aquesta paraula, perquè van des dels nanos petits, a 5-6 anys, o menys poder, amb les corals, fins a gent gran, molt transversal, o sigui, aquesta formació o educació amb valors. Seria el mateix, vull dir, la formació, vull dir... La formació com a persona. És la formació de la persona amb els valors, tant de joves, petits, grans, eduques a la gent, a respectar-se, a compartir, a divertir-se, sempre amb les activitats que tenim aquí els Lluïsos. El mateix, el que passa que jo també crec que Lluïsos té la gran virtut de donar oportunitats i de crear i de donar oportunitats a la gent que vol fer activitats. No? I això jo crec que és molt important, perquè aquí entra qualsevol persona, porta una idea i se li facilita que ho pugui fer. I això és molt important. Jo que he sigut membre de les seves juntes, i m'ho ha arribat per no repetir-ho de l'aprenentatge i la formació, jo anava per aquí, perquè a mi li havia sentit dir moltes vegades que aquí tenim l'oportunitat de fer, perquè tothom que volgués podia fer alguna cosa. I aquesta era una gran virtut, que depèn de conviure i anar a fer. Molt benvinguts a l'última gràcia de les tertúlies dels Lluïsos. En aquest edifici. He de dir que per mi és un honor i és d'una il·lusió extraordinària que els presidents, expresidents de la casa, hagin acceptat venir en aquesta tertúlia. Quan ho vam proposar al Joan i amb la gent que organitzem la gràcia de les tertúlies el fet de fer aquesta última tertúlia amb els presidents, ells s'hi van a venir de seguida i per nosaltres doncs, també és un goig. No? Que els presidents de la casa estiguin avui amb nosaltres ens omple d'orgull. He de dir també que avui segurament aquesta última tertúlia que farem a Lluïsos és el preàmbul d'un aconteixement important per nosaltres, la reforma volguda, buscada, treballada a fons dels Lluïsos. Els grans projectes, els deia ahir la Junta i ho dèiem ahir en una reunió que vam fer per explicar tot el procés d'obres, es fa amb moltes persones. I aquest gran projecte que ara tenim la sort nosaltres de liderar és un projecte de moltes i moltes i moltes persones que s'estimen Lluïsos. Molts d'ells són socis o sòcies i molts d'altres no, són simplement amics de casa nostra. Gent que al llarg de la seva vida han tingut contacte amb Lluïsos i ens estan ajudant a tirar això endavant. Ara fa un moment també ho dèiem, la bona salut social de casa nostra és segur gràcies a l'esforç que es va fer fa 50 anys fent un edifici nou. Aquell edifici nou que es va emportar, diguem-ne, el protagonisme a una pista de bàsquet a dalt del terrat, però va permetre que un GMM tingués un espai, que un agrupament escolta tingués un espai, que unes corals poguessin cantar amb unes condicions molt bones, ens ha portat avui amb una salut social, jo diria que envejable a molts llocs. Agrair-vos que vingueu, expressar una vegada més aquesta il·lusió de tenir-vos a vosaltres presidents, acompanyar-vos en aquest sopar. Volia afegir-me
amb aquesta benvinguda a tots, però especialment als presidents dels Bisos i la presidenta, que avui ens faran la tertúlia. També com a despedida abans de les obres d'un tertúlia que ja fa 12 anys, més de 12 anys, que va començar. Era presidenta llavors Carme Segura, va ser també impulsora i es va idear això, que ha tingut un èxit, una continuïtat de 12 anys i mig. O sigui, moltes gràcies a tots per estar aquí.